Analitzem tot seguit l'actualitat política amb Pilar Carracelas, és periodista del nacional.cat, avui, lògicament, amb el tancament de campanya de cara a les eleccions de diumenge, del 20D. Pilar, bona tarda. Bona tarda. El que dèiem, avui a mitjanit es tanca la campanya electoral. Quin balanç en fas? Realment ha servit d'alguna cosa aquesta campanya electoral? És que portem tant de temps de campanya, jo crec que la gent està molt saturada ja de campanyes electorals, venim de les municipals, teníem aquí a Catalunya el procés que va ser tot el tema, l'etern procés i el tema del 9-N, després sembla que hem viscut com en precampanya fins a les eleccions catalanes al setembre, ara aquestes eleccions. Jo crec que s'han exhaurit molt els discursos i a més és que tots els partits han mantingut els seus discursos de sempre, tant els d'aquí com els d'allà, no? I és això una mica la sensació que queda, de que els partits no han arriscat massa amb els seus discursos. Per exemple, jo he seguit PSC i Ciutadans, no? Ciutadans és un partit nou, sí que és cert que ha fet certes propostes, fins i tot algunes polèmiques, que potser és una mica el que ha animat la campanya electoral, algunes de les coses noves que ells plantejaven. També ha innovat Podemos, perquè ha inclòs tot el tema del referèndum de Catalunya, que molta gent ha valorat, i que és la primera vegada que ho feia un partit, a més d'ara d'Izquierda Unida, d'Unitat Popular, però la resta, o sigui, sembla que PP i PSOE, que són els que tenen a perdre amb aquests nous partits i aquestes eleccions, no han innovat en el discurs. PSOE és fem fora la dreta, fem fora Rajoy, ja ho van fer a les eleccions europees, i aquesta mena de recuperació i de reivindicació dels drets socials que ells atribueixen als governs socialistes. I per altra banda tenim el PP que, bé, com cada vegada que ells atribueixen una sortida d'una crisi, doncs ells clamen a seguir treballant, a seguir generant treball, quan totes les xifres demostren que no són tan així les xifres que el PP reivindica, no? A nivell espanyol s'ha parlat prou de Catalunya, per exemple, en el cara a cara de Pedro Sánchez i Mariano Rajoy. Vam veure que apenas igual s'havien dedicat escassos un minut, 2 minuts, si arribava. En general, s'ha parlat prou de Catalunya? Catalunya realment es considera com un problema o no? La importància que li han donat. És que és un problema pel discurs d'un partit polític espanyol. És a dir, ficar-se en el discurs de Catalunya, per dir-ho d'alguna manera, no ven. El tema de Catalunya, precisament per això, el PP no n'ha parlat i ha deixat, com diuen molts, morir el tema, i això durant les eleccions i la campanya electoral també s'ha vist així. I després el PSOE ha reivindicat el tema de la reforma constitucional com una espècie de mantra, però tampoc una de les coses que potser té raó el PP és que quan els demanen a Pedro Sánchez quina és la reforma que defensa, és veritat que en el seu partit hi ha absolutament diversitat d'opinions sobre com ha de ser aquesta Espanya que ells proposen. Per exemple, tenim a Susana Díaz, que abans de la campanya s'havien posicionat en contra de l'actual cupo basc, defensaven tocar el cupo basc. El cupo basc no es pot tocar, està protegit constitucionalment i és un acord bilateral. És a dir, que si tu vols modificar el percentatge del cupo, tu has de tocar el conserves directament, no? I això és una posició, per exemple, de Susana Díaz. Després sí que hi ha també Miquel Iceta i altres forces catalanes que també deien de tocar el cupo. Per tant, quina és aquesta mena d'estat federal que proposen? És a dir, volen treure la singularitat al País Basc. Per tant, quina proposen per Catalunya? És més singular País Basc que Catalunya? Jo crec que no s'ha arribat a un acord en l'encaix territorial a la reforma constitucional. Sí que és cert que hi ha altres coses que reivindiquen amb més claredat, com per exemple el que defensa Ciutadans, que concorda amb el PSOE, que és clarificació de competències. Clar, hem de veure com serà aquesta clarificació, perquè una clarificació de competències i un blindatge de competències, diguem, tanca la porta en moltes ocasions a que es puguin aconseguir altres tipus d'acords per Catalunya, que és com ha funcionat fins ara també, com s'ha dut a terme el desenvolupament territorial, que és a dir, amb aquesta mena de pactes de jo et dono suport al govern central i tu a canvi em dones tal. Els catalans, per exemple, han de veure si aquesta reforma constitucional donarà carpetada a algunes reivindicacions que potser no poden aspirar a reivindicar més. Es deia que es volia evitar, però finalment arribem aquest diumenge, aquest 20D, sense president a la Generalitat. Per tant, com mira Catalunya aquests resultats electorals de diumenge? Jo crec que una de les coses importants que es tenen en compte el diumenge és precisament aquest possible ascens d'en Comú Podem a Catalunya. És a dir, hem de plantejar-nos si el que ha tingut, diguem, aquesta pujada ha sigut el fet que en Comú Podem proposi un referèndum
o el fet que les altres forces es vegin com una mena de, no sé si de bloqueig, però com una mena de que unes eleccions generals no concorda que unes forces que clamen que la desconnexió ja és un fet, que les eleccions espanyoles o que al Congrés dels Diputats, jo crec que molta gent es preguntarà qui van a perseguir aquesta gent, no? Que és una cosa que s'han esforçat en reivindicar en campanya, és a dir, anem a pactar la independència. Bé, és que, a veure, al final no s'ha desobeït cap mena de llei. Al final s'ha fet una declaració, podríem una mica comparar-ho amb el 9-N. Es va dir, era inconstitucional, però al final es va arribar a fer. Després ha quedat la cosa com està i la vida ha continuat. I ara, amb la declaració de desconnexió, ha passat una mica el mateix. És a dir, com defensaran aquests diputats això al Congrés? Això que diu la declaració de desconnexió, bàsicament és una cosa unilateral, que no es pot pactar en un Congrés. Per tant, una mica jo crec que la gent potser troba a faltar que s'aclareixin en aquest sentit. Aquests últims dies hi ha hagut aquesta revelació que ha fet Mariano Rajoy dient que s'havia reunit diverses vegades en privat amb el president de la Generalitat, amb Artur Mas. Doncs bé, escoltem ben bé avui si ha parlat o no de dates exactes, si realment recordava aquestes trobades. No me acuerdo, francamente no me acuerdo. Es decir, si ha habido otros encuentros, no me acuerdo, ni julio del 2014, no me acuerdo con absoluta franqueza. Lo que sí sé es que me he reunido con él en varias ocasiones, pero ya las fechas es pedirme demasiado. No me acuerdo. Dates és demanar-li massa, parla d'un juliol del 2014, però ell bé ho va treure sobre la taula, li interessava en aquell moment fer valer que ell s'havia reunit en privat amb Artur Mas. Sí, però realment jo crec que molta gent recorda quin va ser aquest dia. Va ser el juliol del 2014, que va ser quan Artur Mas va anar a la Moncloa i va presentar aquell paquet de mesures que diguem, posava sobre la taula al marge de la demanda del referèndum, però Artur Mas es va esforçar, com a mínim, en la roda de premsa posterior, a dir que no només volia parlar d'allò, sinó que a part es presentava aquest paquet de mesures, entre les quals hi havia, per exemple, l'anul·lació o la retirada de la sentència de l'anul·lació sobre els dipòsits bancaris, per exemple, que és una de les reivindicacions que es va aprovar per unanimitat, si no recordo malament, al Parlament, i no, de fet, crec que Ciutadans va votar en contra, però hi havia molt de consens en aquesta mesura, per exemple, i és una de les coses que en els acords amb la CUP, etc., formen part d'aquest paquet de mesures que reclamen més finançament, que reclamen diguem, respectar l'autonomia de Catalunya respecte a aquestes mesures, i al final va ser l'Estat el que va intentar tombar aquesta política que Catalunya, com a autonomia que és, pot aprovar. Aleshores, jo crec que aquí ha quedat una mica en evidència Rajoy, perquè, clar, no m'acuerdo, fue en julio, però no m'acuerdo. Clar, si se'n recorda, està recordant que certament, com a mínim en aquella ocasió, sí que se li va oferir una alternativa al que ell sempre ha defensat, que no, Artur Mas ha vingut sempre aquí a defensar el referèndum sí o sí, o el pacte fiscal sí o sí, i no ha volgut parlar mai d'una altra cosa. Bé, no, en aquella ocasió, i va ser l'última on es van reunir, com a mínim, aquestes mesures se li van presentar. Crec que recordo que va dir ho valorarem, i crec que ningú sap en què ha quedat aquesta valoració. En qualsevol cas, arribem aquest diumenge, aquest 20D, amb un possible arc parlamentari molt més plural, més majoritari, amb 4 grans forces polítiques, que 2 de les quals no hi eren en les anteriors eleccions del 2011. Qualsevol dels 4 candidats pot guanyar. Què pot acabar passant? Avui Rajoy i Sánchez rebutjaven una gran coalició, un possible gran pacte d'estat com hi ha hagut a Alemanya, en el cas d'Alemanya. És que no sé si la gent ho entendria molt bé, que hi hagués una gran coalició PP-PSOE, al marge d'intentar conservar aquesta situació de superioritat en el sistema que han tingut durant tots aquests anys. És a dir, no sé ben bé, sincerament, què pot tenir en comú PP i PSOE, que no puguin tenir en comú, no sé, PSOE i Ciutadans o PP i Ciutadans. Jo crec que no s'entendria molt bé que es fes aquesta coalició i com a mínim no s'exploressin altres tipus de coalicions. Però bé, clar, Ciutadans està tan decidit, segons diuen, a ser decisius i fins i tot a governar, que al final suposo que també es presenten les opcions alternatives. Però és curiós, perquè avui mateix Ciutadans fa tants equilibris amb el fet de no investiré Rajoy, però alhora també diuen, ei,
que dir no investir o abstenir-se no vol dir donar-li suport. Però alhora després diuen no faré president de govern aquesta persona. És a dir, bé, ja se sap que si abstens, que és un exercici d'estabilitat democràtica perfectament legítim, si tu t'abstens en una investidura, el que estàs originant és que es pugui formar un govern, que és una cosa necessària en un país, no? Aleshores, jo crec que tot això és derivat i totes aquestes especulacions són derivades de tota, diguem, la polarització que hi ha hagut política i de que, clar, si tu bases una campanya en dir Albert Rivera, els dolents sempre són els altres, Podemos també, clar, són nous i poden criticar a tothom perquè ells no han estat al govern. Després PSOE dona la culpa al PP i el PP s'atribueix totes les millores i, clar, no s'entendria gaire que havent guanyat les eleccions, etc., pactés amb PSOE o amb Podemos. És a dir, jo crec que al final és molt interessant l'escenari que s'obre. Mai hi ha hagut una coalició en el govern espanyol, si no recordo malament, i és a dir, tota aquesta lògica de pactes és necessari explorar-la, perquè és que aquí tenim molt poca cultura de pacte, és que no hi ha un pacte per l'educació, és que cada vegada que s'aprova una llei sobre l'avortament, sempre hi ha l'altre partit en contra. És a dir, sobre les grans lleis, sobre el paper de l'Església a l'Estat, es necessita que hi hagi més pluralitat, es necessita que algú pugui fer acabar de cantar la balança. És a dir, jo crec que serà un escenari molt interessant i que obligarà els partits espanyols a replantejar-se quina és la seva posició dintre del sistema electoral. I també, de fet, és democràtic, vull dir, no? No hi ha més mal, diuen, per la democràcia que una majoria absoluta, també, no? Podríem dir. Abans d'acabar, tu que ets una usuària de Twitter, de les xarxes socials, ho sabem, aquesta campanya electoral és una de les campanyes electorals de les eleccions generals on la presència a les xarxes socials ha estat també una estratègia nova que han seguit els partits. Com ho han utilitzat, el poder de les xarxes socials? Jo el que he notat és que qui més l'ha utilitzat són els partits que precisament estan lluitant ara per entrar en el Congrés. Les noves tecnologies i les xarxes socials són una forma molt més barata de promocionar-se i de difondre un missatge que eren fins ara les cartelleries, les bustiades, imprimir grans cartells, això és caríssim. Aleshores, tot allò que és xarxes socials i sobretot si tires de militància, que acabi difonent el teu missatge, etc., això és molt més barat i a més és molt més efectiu i acabes atraient a públic jove, que moltes vegades és el que és més abstencionista. Aquí, Ciutadans i Podemos han fet un ús molt interessant de les xarxes socials. Ciutadans, per exemple, és un dels que tenen més seguidors a Facebook, que Facebook, de vegades hi ha alguns que ho obliden, i a Facebook hi ha un perfil de públic que potser no utilitza Twitter, que potser no està tan interessat habitualment en política, però que potser li pots colar el missatge amb altres activitats que faci durant la seva vida diària. Ciutadans ha fet un ús molt interessant, tenen molts seguidors i a més han fet publicitat promocionada a les xarxes socials, que això és el futur de la política, que tu puguis promocionar i fer el teu anunci a xarxes socials a la gent que té uns interessos més semblants als teus i no envair la vida d'algú amb cartells que tu no vols veure necessàriament o que et diguin allò que surts del metro, té una octaveta, no la vull. Les xarxes socials, pels gustos, per la teva manera d'utilitzar-les, poden acabar entrant a la teva vida. I aquests partits són els pioners i PP i PSOE, que no ho han fet tant, jo crec que aquí, en un futur, segurament hauran d'explorar aquestes vies, perquè ells sempre estaven molt acostumats a tirar d'aquesta publicitat tradicional que els ha funcionat, a tirar molt de mobilització de carrer, que també és molt interessant, però al final la gent passa molt de temps a internet i els partits ho han d'aprofitar. Una campanya, sens dubte, també molt marcada amb la presència que han tingut també a la televisió a tots aquests líders polítics. Pilar Carracelas, com sempre, un plaer tenir-te. Gràcies per acompanyar-nos un divendres més i analitzar aquesta actualitat política, que de fet ja la propera vegada que ens veiem ja segurament hauran canviat les coses. Serà molt interessant igualment. Que vagi bé, Pilar. Gràcies a vosaltres. Doncs ara nosaltres ens anem ràpidament ja a la informació esportiva.